Bon dia i moltes gràcies als organitzadors d'aquesta nova edició del New Trends per convidar-me a participar. Per a mi és un plaer fer-me present entre vosaltres. La meva intervenció d'avui porta per títol 8 cartes inèdites de Teodor Llorente a Francesc Mateu, 1903-1909. L'epistolari conegut de Teodor Llorente Olivares està integrat a hores d'ara per un total de 1.745 cartes repartides en 4 volums. Els 3 que entre els anys 1928 i 1936 publicà Teodor Llorente Falcó a la Biblioteca Balmes de Barcelona i el que més recentment, en 2013, dona a la llum el seu besnet, Joan Teodor Corbin Llorente, i que fou editat per la Generalitat Valenciana. 4 volums que conformen un vast corpus de documentació en gran part pertanyent o adreçada a escriptors del territori catalanoparlant. Així, amb més de 1.700 cartes recopilades i publicades des de 1928 fins a 1913, semblava improbable que l'epistolari de Teodor Llorente poguera créixer encara de manera significativa. Amb tot, i per allò que mai no acabem de conèixer un escriptor de les dimensions i la complexitat com el que ens ocupa, en els darrers anys s'ha aconseguit localitzar més d'un centenar de cartes llorentines inèdites que inclouen les 8 que el nostre autor adreçà al poeta i periodista i editor català Francesc Mateu i Forneig, i de les quals voldria ocupar-me'n ara, ni que siga breument. El conjunt d'epístoles que intercanviaren Teodor Llorente i Francesc Mateu és un dels més extensos que coneixem. Fins fa poc estava integrat per 29 cartes, 11 de Mateu a Llorente i 18 de Llorente a Mateu, que van ser reproduïdes als 4 volums de l'epistolari Llorente. I a aquestes epístoles caldrà afegir, a partir d'ara, les 8 d'inèdites, totes escrites en català, que es conserven a la Biblioteca de Catalunya, que el nostre autor envià a Mateu entre octubre de 1903 i agost de 1909 i que elevarà el nombre de testimonis epistolars de la seva relació fins a 37. Mateu i Forneig fou un dels més destacats activistes culturals del moviment de la Renaixença que es desenvolupà a terres de Catalunya. En 1884 fundà l'Editorial Catalana, que excel·lia amb un extens catàleg de publicacions, en el qual destaca la col·lecció Lectura Popular. A més, realitzà una importantíssima tasca com a editor de l'arxiconegut i prestigiós anuari titulat Calendari Català, que havia fundat en 1865 Francesc Pelà i Briz, i també com a director, animador i mecenes de les revistes La Il·lustració Catalana i Catalana. L'amistat que, des de ben aviat, l'unia Llorente fou llarga, conseqüent i fructífera. Sobrepassà les relacions intel·lectuals per arribar al terreny personal i estigué sovint mediatitzada per les diferents publicacions que Mateu dirigí. Ho prova el fet que, com en el cas de Narcís Oller, en morir l'autor valencià, el seu fill, Llorente Falcó, mantingué viva la relació fraternal que havia iniciat el seu pare, primer amb el propi Mateu i posteriorment amb les seues 3 filles, Roser, Núria i Montserrat, de la relació d'amistat amb les quals es conserven nombroses mostres epistolars. Entrant ja en matèria, podem dir que la carta llorentina més antiga de les 8 ara exhumades porta data del 22 d'octubre de 1903 i fa referència a una lletra de Mateu que no ens ha pervingut, la qual cosa confirma que com en altres casos, només coneixem una part de les cartes que Llorente intercanvià amb els diversos autors. Deia el nostre autor: rep sa lletra i emborrona eixa insignificant versió. Li la envia sense repassar-la. Faça el favor de corregir-la. A quina versió devia referir-se Llorente? Doncs molt probablement a la traducció que fou inclosa a l'antologia lírica titulada Poesies, del papa Lleó XIII, i que publicà l'editorial Il·lustració Catalana en 1903, amb motiu de la defunció del pontífex. Aquell volum contenia una selecció de 37 poesies escrites en llatí i les seues corresponents traduccions catalanes, encapçalades d'un pròleg de Monsenyor Josep Torras i Bages, bisbe de Vic. D'aquelles versions se n'encarregaren sobretot escriptors catalans i mallorquins, entre els quals Francesc Mateu, Jaume Collell, Ramon Picó i Campamar, Josep Franquesa, Miquel Costa i Llobera i també un de valencià, Teodor Llorente, que traduí la composició titulada Lo cardenal Guillem Massallà, que on pot consultar al volum d'obra valenciana completa de Llorente. A més, a la missiva, el nostre autor al·ludia als seus problemes de salut. Deia: al tornar d'un viatge del passat estiu, se m'exacerbà el reuma, que patisc en una cama, i la molèstia em llevà les ganes i l'humor per a tot, lamentava.
i també a la visita que aquell mateix estiu havia realitzat a Frederic Mistral a la seva casa de Mayano, i de la qual posseïm diverses referències escrites, tant en prosa com en vers. Mistral ha agraït moltíssim ma visita i la relació d'ella. Encara es manté templat i entusiasta. Ditjós ell, asseverava Llorente. Pel que fa als escriptors provençals, amb els quals Mateu havia tingut un gran contacte, Llorente també hi explicava. Deia: Meriton, canciller del Felibritge, m'escriu a conseqüència de la publicació de l'article, deplorant que no se mantinguen les relacions fraternals i consultant-me sobre la possibilitat de renovar-les. I és que els contactes entre els escriptors occitans i els catalans, que com sabem havien sigut d'una gran intensitat a les dècades dels anys 60 i 70, s'havien refredat molt amb el pas del temps i el canvi de segle. Uns i altres, que en un principi es creien hereus d'una mateixa cultura, s'adonaren que tenien llengües i aspiracions diferents. D'aquesta manera, els catalans perderen l'interès en els afers occitans i els provençals, amb Mistral al capdavant, deixaren progressivament de participar en els certàmens literaris catalans. Per què? Doncs molt probablement pel caire de reivindicació política que a partir de la dècada dels anys 80 començaren a prendre molts dels certàmens i els esdeveniments que impulsà la Renaixença catalana. De fet, és en la relació que mantingueren amb els col·legues catalans on cal situar una de les diferències més significatives entre Mistral i Llorente, líders dels respectius projectes de recuperació identitària. Perquè, encara que tots dos advocaven per un moviment apolític, mentre el provençal es distancià dels antics amics catalans fins al punt de tallar qualsevol comunicació, el valencià mai no perdé el contacte, que es feu més intens durant els seus darrers anys de vida. I és que, malgrat no compartir-les plenament, les reivindicacions catalanes no espantaven el vell Llorente. A la carta següent, datada el 10 de febrer de 1906, el valencià li enviava d'ella en pleca banda una poesia per si li agrada i vol publicar-la en la Il·lustració. I afegia que, per setembre propassat, li vaig enviar des de Montpeller una carta del teatre, on assistirem en 1878 als Jocs Florals de les Festes Llatines. Aquesta nova visita a la ciutat natalícia del rei en Jaume, continuava, me feu recordar-me molt de que allí fèrem nostra primera coneixença. Comentari que assenyalava el lloc i el moment en què tots dos es conegueren personalment. A més, també li explicava que, de tornada, havia passat per Barcelona i en preguntar per ell li havien dit que estava fora, i també que Massó i Torrents, d'ella, m'ha compromès a donar-li un petit aplec de versos per sa Biblioteca Popular de l'Avenç. Quasi tots són extrets del llibret. El poeta valencià se referia, com més endavant podrem comprovar, a l'antologia titulada Poesies triades. Al cap de 16 mesos, el 28 de juny de 1907, Llorente s'adreçava novament a Mateu per a mirar d'aclarir una confusió referent a la traducció castellana que havia fet d'un poema de Ramon Picó i Campamar. Una confusió generada en l'intercanvi d'unes epístoles que no ens han pervingut. Un embolic que havia afectat almenys a 4 o 5 persones, entre les quals el també poeta valencià i amic del nostre autor, Josep Bodria i Roig. Deia Llorente: jo els escrigui primer a vostès, preguntant-los el significat de la paraula atapit, que trobien un romanç de Picó que volia traduir. Vostès li comunicaren la pregunta a Picó, i este els contestà explicant aquella paraula. Eixa resposta li la donaren vostès a Bodria, i Bodria me la donà a mi. Lo millor serà que me diga vostè l'endreça de Picó i jo li escriuré, concloïa el valencià. D'una altra banda, també li anunciava que ara he publicat un llibre de versos castellans, li l'enviaré, feia referència al volum Versos de la Joventut, i també que la vinguda dels catalans ha estat una cosa molt mal dirigida i que promou aquí qüestions molt enutjoses. Soriano ho ha enredat tot i ha enganyat a vostès. Amb aquell comentari, Llorente al·ludia a la participació de diversos autors catalans en l'Assemblea Regionalista de València, que tingué lloc els darrers dies de juny de 1907, i a propòsit de la qual es provocaren diversos aldarulls. I més concretament al polític periodista republicà Rodrigo Soriano, fundador i director del diari El Radical, que després de col·laborar estretament amb Blasco Ibáñez, després d'haver sigut redactor del Pueblo i membre del Partit Republicà Radical, s'enfrontà d'una manera visceral al també novel·lista fins al punt d'oposar les seues tesis polítiques a les del blasquisme. 9 mesos després, amb data de 3 de març de 1908,
Llorente tornava a escriure a Mateu, ara per a comunicar-li que, deia, ha mort aquí un patriota que valia molt i que per sa modèstia i la índole de sos estudis era poc conegut de fora. Volguera que a la il·lustració apareguera l'articlet que li envie i un petit retrato que va també per lo correu. Fins així les paraules de Llorente. Pel que fa a la identitat d'aquell patriota valencià al qual es referia, cal dir que es tractava de l'intel·lectual i bibliòfil Josep Enric Serrano Morales, bon amic de Llorente, autor del Diccionario de Impresores Valencianos i de molts articles d'investigació històrica, que va traspassar el 10 de febrer de 1908. Tant l'escrit llorentí com la fotografia esmentada varen ser publicats al número d'il·lustració catalana corresponent al 22 de març. En darrer lloc, el valencià també li preguntava per Mistral, a qui significativament denominava el mestre. Deia, desitja saber si el mestre se manté tan templat i eixerit com estava quan el visití en setembre de 1905. S'haurà alegrat molt de rebre l'autor, mai oblidat per ell, de l'autor del cant del llatí, asseverava. D'on es dedueix que el director d'il·lustració catalana havia visitat Mistral dies abans, ja que Cant del llatí és el títol de la composició que Mateu dona a conèixer 30 anys abans, durant les festes llatines de Montpeller de 1878. Quins temps, si pogueren tornar, però m'afalaga molt la idea d'anar als pròxims Jocs Florals de Barcelona i donar-li una abraçada ben forta, concloïa el valencià. El 26 d'agost de 1908, Llorente s'adreçava novament a Mateu, ara en resposta a la carta que el catalet li havia dirigit 8 dies abans i que fou reproduïda al segon volum de l'epistolari Llorente. Amb la missiva li adjuntava un exemplar del volum Poetes Valencians Contemporanis, el llibret que ha publicat l'Avenç, deia, i continuava, és d'uns quants exemplars en millor paper que em regalà l'amic Massoi Torrents. Supose que ja el tindran a la il·lustració i que diran alguna cosa, li suggeria. D'una altra banda, també ell afirmava que molt m'ha complagut el bon efecte que li ha fet Mon Malensomni. Com li digui, és una de les meues poesies més pensada i repensada. I és que una setmana abans Mateu li havia escrit comentant-li. Deia Mateu, he rebut sa poesia i amb els ulls humits d'haver-la llegida li envio una abraçada ben forta, ben forta. Una altra abraçada per aquest malensomni que l'ha fet patir a vostè i a mi m'ha fet plorar. Si l'Aguiló fos viu, li donaria una abraçada més forta que la meua. Mateu s'hi referia al mallorquí Marià Aguiló, evidentment. El 10 de gener de 1909, Mateu publicà a la revista Il·lustració Catalana la composició llorentina titulada Íntima en el meu hort de Museros, que el nostre autor li havia fet arribar un mes abans, acompanyada del següent comentari. Si li plau esta poesia, publique-la en Il·lustració Catalana. Tot lo que fas de nou és per a vostès. El català la reproduït juntament amb una fotografia realitzada pel pintor i fotògraf Vicent Gómez Novella, en què es veien asseguts en un banc enmig de l'esmentat hort, Llorente i la seva esposa, Dolors Falcó, contemplant com jugaven els seus nets, els seus 7 nets, Filomena, Matilde, Teodor, Irene, Josefina, Caterina i Maria Dolors. 5 dies després, Mateu li feu arribar el corresponent exemplar d'il·lustració catalana demanant-li perdó d'ella per la manera de publicar-la, la poesia i la fotografia, s'entén. Ha sigut una conspiració, continuava, amb el seu fill Teodor, al que agraesc molt la fotografia. Ara comprendrà que hagi trigat tant a publicar aquesta deliciosa poesia. La resposta de Llorente, desconeguda fins ara i datada el 18 de gener de 1909, era també ben emotiva. Quantes gràcies tinc que donar-li? Ha tingut vostè i ha realitzat una idea que m'encanta de veres. Vore la meua menudalla rodejant els llurs avis en les planes de la il·lustració i pensar en tant de lector que els veuran i que tots tindran el bon cor de simpatitzar amb els dos vells i estendre els menudets, crega'm que és una emoció íntima, dolça, molt dolça. Déu li ho pague. I encara concloïa, la conspiració ha estat ben portada. A mi m'estranyava la insistència de voler eixa fotografia, que s'havia de traure en un temps que no acostumem a anar a museros. Ara ho he comprès tot. Finalment, i amb això acaba ja, les dues darreres cartes, breus totes dues, que el valencià envià a Mateu, giraven al voltant d'un mateix tema. El retrat de Llorente que, per encàrrec de l'editor Granada,
li havia de fer el senyor Thomas, cal imaginar que el fotògraf d'il·lustració catalana. Deia Llorente, no sé res de l'encàrrec que li vaig fer a vostè sobre este assumpte. Li pregue que me diga lo que vostè hagi fet. Li ho agrairé molt, escrivia el valencià en data de 8 d'agost de 1909. I en referència als esdeveniments de la Setmana Tràgica de Barcelona, hi afegia «Supose que no haurà patit vostè ni sa família en los passats trastorns». L'editor Granada, però, tenia pressa i davant de la més que probable manca de resposta de Mateu, 4 dies després, el 12 d'agost, el valencià tornà a insistir en el tema, aquesta vegada mitjançant una targeta postal en la qual es podia llegir. Estic impacient per rebre notícies del retrato que m'heu encarregat al senyor Thomas. Dispensem a insistència. Escriga'm més que no siguin 2 paraules. Bé, en conclusió, cal afirmar que aquestes 8 epístoles, i encara d'altres que també es conserven inèdites de diversos autors, ens parlen de la gran activitat cultural i literària que en els darrers anys de vida mantingué l'ancià Llorente, i també dels múltiples contactes que a finals del segle XIX i principis del XX existien entre els cercles literaris del País Valencià i de Catalunya. En aquest sentit, cal recordar una vegada més que els documents ressenyats aprofundeixen en les intenses relacions que el principal escriptor valencià del 800 mantingué amb els seus homòlegs catalans. És a dir, confirmen i exemplifiquen el que hem assenyalat en treballs anteriors, que Llorente fou la verdadera clau de volta o pal de paller de les relacions valenciano-catalanes que varen presidir la segona meitat del segle XIX i la major part del XX. Unes relacions que en les dècades posteriors a la seva mort continuaren impulsant i fomentant els seus deixebles, entre els quals caldria destacar alguns dels membres de les generacions de 1909 i 1930, és a dir, intel·lectuals i escriptors de tanta qualitat i rigor com ara Josep Sanchis Civera, Miquel Duran de València, Eduard López Chavarri, Carles Salvador i Lluís Warner. Moltes gràcies i que acabeu de tindre un bon congrés.